ahora. Mai us he preguntat quan midó té un Frankfurt? Què és el nido? El midó és un hidrat de carboni que es pot trobar a les patates. Anem a comprovar quan midó tenen 3 tipus de Frankfurt. Anem al Carrefour. Quines marques de Frankfurt agafem? Oscar Mayer, Thompson i Frankfurt. Això en tenim prou. Anem al laboratori a comprovar quan midó tenen. Я в Киеве ее купил, и она как раз вот отражает вот это воздействие. Començarem tallant el Frankfurt. Tenim que passar 3 grams de cada Frankfurt. Ara tenim que posar-lo en un tub d'assaig i escalfar-lo dins de l'aigua. Després d'haver-ho escalfat a 80 graus, tenim que deixar-ho refredar fins als 20. Després de refredar-ho, li fiquem l'ugol. En un altre tub d'assaig vam ficar aigua amb l'ugol. Això són els resultats.